Bona tarda a totes. Aquesta xerrada, aquesta xerrada és fruit d'unes quantes aquí a Caladona que fa un temps, no? Unes setmanes o així, que vam decidir trobar-nos per poder generar una mica de discurs sobre antifeixisme des de la perspectiva feminista i de més. I res, la primera cosa que fem com a grup de feministes antifeixistes d'aquí a Caladona. I una mica els objectius d'aquest espai en el que qui estigui motivada a participar-hi és 100% benvinguda, és una mica doncs, fer discurs públic sobre l'antifeixisme des del feminisme i l'alliberament sexual i de gènere, i també doncs, una mica de xarxa i aliances amb altres espais de la ciutat de Barcelona i del meu territori que també treballin aquesta temàtica, no? I que també abordin tot això. I una mica, doncs aquesta primera trobada d'avui era per parlar, perquè bueno, la Sílvia i la Laura ens expliquin quina és aquesta investigació que s'ha fet en relació amb tota aquesta trama digital ultra d'extrema dreta en relació amb el dret al propi cos, el feminisme i en aquest cas doncs, el dret a l'avortament, no? I que ens expliqui una mica doncs, que heu trobat, què està passant amb això, quin impacte tenen les xarxes a l'hora de construir discursos, com s'està articulant tot aquest discurs d'odi d'extrema dreta mitjançant el món digital i les xarxes socials, que clarament tenen unes conseqüències en els discursos joves, en els discursos bueno, de la població en general, no? I una mica doncs, era això. I la idea és que la primera part de la xerrada vagi pensada perquè elles ens expliquin una mica doncs, què han investigat i de què va tot això que coneixen, i una segona part que vagi pensada doncs, una mica a veure quines estratègies, quina pluja d'idees podem fer a nivell d'estratègies per combatre o fer-hi front, etc. I ja està. Aquesta és la presentació. Llavors, moltes gràcies per deixar-vos en roda i per venir aquí a explicar-nos una mica tot això i res. Endavant. Moltes gràcies. I jo aniré a seure allà. Molt bé. Vale, doncs jo, sí? Bueno, en primer lloc, moltíssimes gràcies per convidar-nos perquè us expliquem les conclusions d'aquesta investigació que va fer el crític i l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius. Però abans d'entrar en matèria, per explicar-vos una mica com interactuen els diferents perfils vinculats de forma directa, orgànica o de forma indirecta a l'extrema dreta, per veure com interactuen, quins missatges mouen i com d'enxarxats estan, hi ha una cosa que, i ho explicarà segurament també millor la Sílvia, però això és una cosa que tenen molt ben estudiada l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius i també altres actors que analitzen i monitoritzen l'extrema dreta, és que a nivell global, quan parlem d'aquests actors, d'aquesta nova extrema dreta a la que ens enfrontem, hem d'analitzar-la pertinentment, i això vol dir no caure en l'error de pensar que són els clàssics actors de l'extrema dreta que provenen de famílies hereves del franquisme o de grups tradicionals ultracatòlics. No necessàriament tots els actors que estan participant d'aquesta estratègia global en contra dels drets sexuals i reproductius de les dones, en contra del dret a l'avortament, el propi cos, el col·lectiu LGTBI, no formen part d'aquesta tradició necessàriament, sinó que s'han erigit al voltant d'aquests discursos, però no perquè provingui d'aquesta herència. És a dir, la seva acció va molt més enllà del que seria la fe o del que serien les creences religioses, quan parlen en contra del dret a l'avortament, quan parlen en contra del col·lectiu LGTBI. No va d'això, sinó que el que intenten bàsicament és, a partir d'aquesta estratègia, el desplegament i difusió d'aquests discursos i missatges, ja no és conscienciar la societat en contra dels drets sexuals i reproductius de les dones, sinó que han vist que aquest element, que és central, pilar vertebrador de les seves agendes, és el que els permet arribar a obtenir quotes de poder. O sigui, aquest és el tema que despleguen. No és per una qüestió purament ideològica, és per una qüestió estratègica per aconseguir arribar al poder i a les institucions per tal d'implementar, i això ho explica molt bé l'Almudena Rodríguez, diu que l'objectiu de difondre aquests discursos és arribar a poder, a tocar el poder, amb l'objectiu d'implementar una agenda autoritària en matèria social i neoliberal i austericida en matèria econòmica. Per tant,
Aquesta és la via, la difusió d'aquests discursos, l'enxarxament que tenen entre si i posar això en totes les agendes, social, política, a través de les xarxes socials i també mediàtica, és bàsicament tocar quotes de poder. I podem veure ja alguns exemples d'això, perquè ho hem vist a l'estat espanyol recentment, però això ho hem vist també als Estats Units, ho hem vist en altres països. A l'estat espanyol, un exemple o uns quants exemples molt clars són els que es van produir després de les eleccions autonòmiques i municipals del maig, amb casos com, per exemple, la de la diputada de Vox, Llanos Massó, que va ser col·locada per Vox després d'aquestes eleccions com a presidenta de les Corts Valencianes, i aquesta dona, més enllà de militar en un partit d'extrema dreta com és Vox, havia estat membre part de l'associació antiabortista i transfuga Azteoir, no? No és casual que aquest perfil que ocupa aquest rol institucional provingui d'una associació de la qual ara en parlarem, com és Azteoir. Altres casos que hem vist similars és el de Marta Fernández, que és una operació similar a aquesta a la que es va produir a Aragó, nova presidenta de les Corts, que també, just quan va obtenir aquest càrrec, va dedicar-se a esborrar tots els missatges que havia difós a les xarxes socials i que tenien també un element clarament transfòbic i en contra dels drets sexuals i reproductius i en contra de l'avortament, no? Un altre cas, Gabriel Lesene, el president del Parlament Balear, que també va fer el mateix i que també bàsicament va arribar a obtenir aquest càrrec, aquest rol institucional, a partir de la difusió i l'agenda en contra dels drets sexuals i reproductius de les dones i en contra de l'avortament. Anem ara, si us sembla, us explico les conclusions de la investigació que vam fer Crític i l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius. Molt ràpid, us explico la metodologia que vam seguir. Vam analitzar els 3.200 últims tuits que havien publicat 43 comptes, 43 perfils de Twitter que tenen molta incidència. Vam descarregar més de 125.000. Què ha passat aquí? Ja està. Sí? És anar-ho tocant. Vam descarregar més de 125.000 publicacions piulades que havien fet aquests comptes a través de Twitter i vam filtrar les seves publicacions, els seus tuits, a partir de paraules claus que podrien ser, per exemple, respecte a mi fe, aborto, pin parental, família, trans, género, feminismo, feminazis, derecho a vivir, LGTBI o sí a la vida. No? A partir de tot això, vam veure que els usuaris que havien rastrejat havien fet en els darrers mesos 30.186 publicacions que incluïen alguns d'aquests conceptes que ara us deia, algunes d'aquestes paraules claus, que en realitat això representa el 24% de totes les piulades recents vol dir en els darrers mesos, que havien fet tots aquests perfils que havíem analitzat. Els perfils que analitzem, jo els distribuiria com en tres grans grups. El primer és el d'organitzacions polítiques, organitzacions d'advocats o organitzacions de la societat civil, com podrien ser Vox, com podrien ser Abogados Cristianos, que també els hi podem detenir, és la branca judicial de l'extrema dreta a l'estat espanyol, Citizen Go, que també en parlarem, o Azteoir, com havia dit, no? També hi ha un segon gran grup, que és representants, influencers polítics que orgànica o no orgànicament estan vinculats a l'extrema dreta a través de formar-hi part en organitzacions i associacions o bàsicament per difondre aquests mateixos missatges que difon l'extrema dreta, com podria ser des de Santiago Abascal fins a Javier Negre, passant per Ignacio Garriga o Roma Gallardo. I un tercer gran grup que serien els mitjans de comunicació que bàsicament molts d'ells fan d'altaveu dels postulats de l'extrema dreta, com podria ser OK Diario, Mediterráneo Digital o la Gaceta de la Iberosfera. No? En total eren aquests 43 comptes analitzats que els estructuraríem en aquestes tres grans bombolles. Llavors, el que podem veure, i ho veurem també molt clarament quan veiem els gràfics de l'article, però crec que és important que ens detinguem molt a parlar del que va representar i el que representa encara avui Azteoir i la seva gran ombra allargada. No? De fet, Azteoir vam poder comprovar que era un dels perfils més actius a les xarxes socials en contra del dret a l'avortament i també que més influència tenen a l'hora de compartir tant Azteoir com les associacions que en pengen, que ara en parlarem, són les més influents i les que tenen més interaccions i més enxarxament a l'hora de compartir missatges en contra del dret, dels drets sexuals i reproductius o en contra del col·lectiu LGTBI. I totes aquestes organitzacions, les més actives, i així ho vam veure amb la investigació que vam fer, comparteixen el mateix fet, i és que són totes
pengen totes de CEO, és a dir, totes són impulsades per aquest col·lectiu. A vegades els mitjans de comunicació hem o han pecat de reduir el que representa CEOIR a aquell, aquella associació que en un moment determinat va voler impulsar un bus que posava aquell missatge transfug de los niños tienen pene, las niñas tienen vulva, que no nos engañen o que no t'enganyen o alguna cosa així. Llavors hem reduït aquest col·lectiu que té una influència brutal, i ho veurem ara, a només aquesta acció concreta, que evidentment és molt vistosa i molts mitjans de comunicació s'hi van detenir molt, i va haver-hi accions per part de la Generalitat per impedir fins i tot no, que circulés en algunes àrees de Catalunya, però tot i així la seva influència va molt més enllà del que representaria aquest única acció, aquest bus que va circular per alguns carrers. De fet, CEOIR és impulsora del lobby ultraconservador internacional Citizen Go, que és un lobby que opera a escala global. De fet, segons Open Democracy, el líder d'Alt-Right, que és una organització estadounidense d'extrema dreta, és un dels consellers de Citizen Go, i no només això, sinó és el que el manté també financerament. CEOIR també és qui va crear la plataforma Ciutadana de Derecho a Vivir, que segons els seus estatuts o el seu manifest defensa la promoció del dret a la vida de tots els éssers humans des de la seva concepció fins a la mort natural, i a més, a partir d'una macrofiltració que es va poder, a la qual vam poder accedir alguns periodistes de Wikileaks, es va poder saber també que grans fortunes i els executius espanyols van finançar el naixement de Vox a través justament de CEOIR. O sigui, fins aquí arriba la influència d'aquesta associació, que és la que va permetre i va operar perquè nasqués Vox a l'estat espanyol, amb el finançament també d'oligarques vinculats al Kremlin, que bàsicament tenien la voluntat i l'agenda d'impulsar una ofensiva contra els drets sexuals reproductius de les dones i en contra del col·lectiu LGTBI. No? Totes aquestes organitzacions a les xarxes estan molt ben connectades entre si, a la que CEOIR difon una d'aquestes etiquetes que us deia al principi, aquestes paraules claus que nosaltres vam rastrejar, té centenars i milers d'interaccions, de republicacions, d'agradaments, bàsicament perquè forma part CEOIR i tot el seu conglomerat d'una xarxa molt ben organitzada per arribar a difondre aquests missatges amb l'objectiu últim, com us deia al principi, d'arribar a quotes de poder i obtenir quotes de poder. A més a més d'això, en els canals que sobrepassen les xarxes socials, CEOIR també té l'altaveu de mitjans de comunicació, com podria ser Actual o OK Diario, que a més també, si es ressegueixen una miqueta les seves trajectòries, es veu que van néixer també a iniciativa de CEOIR. Per tant, aquest lobby de poder, que està molt enxarxat amb molts col·lectius a nivell nacional, a nivell espanyol, a nivell català, però també a nivell internacional, té moltíssim pes i moltíssima influència. No parlaré de tota la investigació perquè va ser molt llarga, però bàsicament només dues pinzellades d'això. Vam veure que juntament amb CEOIR els col·lectius més mencionats a través de xarxes socials i que per tant més engagement, més impacte tenen a les xarxes socials a l'hora de propagar i difondre aquests discursos són CEOIR, Vox, Espanya, Drets a Vivir, Irene Montero i l'Associació Catòlica de Propagandistes. I aquí direu per què Irene Montero, esto me no me cuadra. Bàsicament perquè una voluntat d'aquests diferents perfils ja no només és difondre discursos d'odi contra col·lectius determinats, sinó també contra persones determinades, amb tota la qüestió vinculada a la llei trans. Irene Montero va ser un dels bocs expiatoris d'aquests diferents perfils, d'aquests diferents actors que operen a les xarxes socials, a Twitter, bàsicament per fer campanyes en contra d'elles i que provocaven tota la violència política de la qual hem estat totes testimonis. No? Parlaria d'Abogados Cristianos, el que passa que la influència d'Abogados Cristianos és molta a través de xarxes socials, però bàsicament la seva estratègia jurídica consisteix en ser el braç jurídic de l'extrema dreta, el braç executor, que porta totes les campanyes, lleis, iniciatives per part de les diferents administracions que busquin millorar els drets dels col·lectius dels quals estàvem parlant. Bàsicament és qui opera en contra d'aquests col·lectius a nivell jurídic, ha portat campanyes, i també ho hem treballat amb l'Associació Drets Sexuals i Reproductius, campanyes per millorar l'educació afectiva sexual a les aules, ha portat bàsicament aquest pla per millorar aquesta educació, que es deia Coeduca't, l'ha portat als tribunals bàsicament per intentar revertir qualsevol millora en aquest àmbit. També veurem que està absolutament connectat amb Vox, està absolutament connectat amb perfils de Twitter que mouen molts continguts, com podria ser
des d'Ignacio Garriga fins a Roma Gallardo, és a dir, són, són actors que estan molt enxarxats a l'hora de difondre aquest discurs. Hem analitzat també, i ho podrem veure després, que no, ara mateix no tinc com molta consciència de quin és el gràfic que explica què, però si voleu després ens hi detenim una mica més. Vam fer també una anàlisi de quins eren els hashtags més difosos de tots aquests col·lectius. Els hashtags més difosos són Aborto, Família, Vida i Espanya. I, a banda d'aquests hashtags, el que fan molt bé no només és difondre conceptes, sinó difondre campanyes. Campanyes que després tenen incidències més enllà de les xarxes socials, és a dir, accions concretes que van des de manifestacions o concentracions fins a les concentracions al davant de les clíniques abortistes per impedir que les dones facin ús del seu dret a avortar. No? I això comporta que, i això ho fan, difonent a través de les xarxes socials de Twitter campanyes com Si a la vida, Autobús de la vida, No a l'aborto, PIN parental i Salvar dos vides. No? I a partir d'aquestes campanyes, d'aquestes etiquetes, aconsegueixen, més enllà de les xarxes socials, acumular una massa molt, molt important de gent que al final acaba operant també fora de l'esfera de les xarxes i també en clau d'accions socials. No? I per acabar i per veure una mica ja no només l'engagement, sinó la campanya constant de col·lectius com Acteoir en contra dels drets sexuals i reproductius de les dones, monitoritzant, ho hem fet amb tots els perfils d'aquests 43 comptes analitzats que vam fer, i vam veure que el que tenia més incidència en contra del dret a l'avortament, no només per l'engagement, és a dir, per les interaccions i per la capacitat d'arribar a diferents actors de Twitter i per la quantitat de republicacions, sinó perquè bàsicament la seva obsessió principal és tuitar en contra d'això, és el Acteoir, que de tots els últims publicacions que vam analitzar els últims mesos, que recordem amb tots aquests perfils que vam analitzar en 125.000 en total, les d'Acteoir, aquelles etiquetes, aquells tuits que incorporaven etiquetes en contra de l'avortament representaven el 43% de tots els tuits que havien fet. Per tant, bàsicament, la seva existència a xarxes socials va en contra d'aquest dret, a banda d'altres com Derecho a la Vida o altres com la Llei Trans, etc. Però fonamentalment, la seva principal pota, la seva principal estratègia consisteix en difondre missatges a través de les xarxes que tenen un gran impacte, sobretot en contra del dret a l'avortament. L'avantatge de parlar després de la Laura és que hi ha quasi algú de res a dir que té una capacitat espectacular per explicar-ho tot així com de cop. Jo, en primer lloc, evidentment, moltes gràcies per organitzar aquest espai, no? Per convidar-nos a explicar això i també per intentar. Jo el que faré, perquè ja ho he explicat molt bé, espectacularment, i a més l'article és obert, per tant, jo crec que és interessant, no, que si voleu pugueu entrar i jugar amb els gràfics, perquè a més són interactius, veus també, no, com en xarxa i demés. Jo sí que una mica intentaré fer com un recorregut, també, no, allò per fer una mica de genealogia amb aquest tema, i també fer alguns afegits amb què significa això per la lluita antifeixista o què hauria de significar, no? per aquesta generació d'un feminisme antifeixista que bueno, almenys algunes no podem entendre el feminisme si no és antifeixista, però això ja és una cosa que li podem donar més voltes després. No? Sí que dir-vos que des de la campanya pel dret a l'avortament aquí en aquesta casa, no? A Cala Dona, que jo crec que és històrica i per tant moltes de nosaltres hi participem, hi posem, no? I estem no només el 28 de setembre, que és el dia, no? Sinó durant tots els anys. Ja fa molt temps, i amb l'associació i amb el crític, no? Ja fa anys, no? Que estem com recollint molta informació, no? Intentant investigar, intentant fer-ho, a més, com molt als marges, perquè això ara és un tema que sí que hem aconseguit que surti a la llum i que es vegi, però és que fa, abans de la pandèmia ningú, bueno, era com, no? Anaves parlant d'aquest tema i era com a que, no? Que tractava com a ja està aquí la feminista loca altra vegada, no? A dir-nos que hi ha una conspiració en contra dels drets de les dones i del dret a l'avortament. És cert que abans de la pandèmia ja ho estàvem veient i és cert que justament el fet de poder treballar a nivell amb xarxa i amb aliances internacionals i que també que tenen un impacte a nivell local, ens estava com una mica també advertint de què estava passant. És a dir, tot el que hem vist,
que ha arribat als Estats Units, no? I que quan va arribar als Estats Units de cop i volta vam dir, hòstia, què ha passat? Perquè si això passa als Estats Units amb el tema del dret a l'avortament, que semblava intocable, vol dir que passa tot arreu, clar. I això és el que, no?, ens està arribant i que ja ha arribat i aquí està. No? Tot això ja venia i justament, no?, amb aquesta investigació i les anteriors que hem fet també, cada vegada es veu més com el fet de que ATOIR és un agent tan imprescindible a nivell mundial. El seu president, que és Ignacio Arzuaga, és a dir, és com el nom que sempre ha de quedar gravat, perquè al final és d'ell, no?, des d'aquesta plataforma d'ATOIR, qui també acaba creant tot aquest enxarxament a nivell internacional amb el Congreso Mundial de les Famílies, que es va fer a Itàlia no fa massa, que després té un impacte directe amb fons d'Estats Units, amb fons de Rússia, evidentment, però també amb fons de la Unió Europea, i anem amb compte perquè això és un tema que a veure si aconseguim com poder-lo investigar més, perquè clar, aquí investigar això, a part d'altres cursos que suposa, bueno, les dades són molt difícils d'aconseguir, però hi ha molts fons de la Unió Europea també que estan finançant tot això. Doncs ja es va aconseguir que es tirés endavant i utilitzar Amèrica Llatina, com és habitual també en aquest món, com a laboratori per provar bueno, què passaria, no?, si comencen a impulsar aquesta agenda, no?, que és que en un inici, fa uns 8 anys aproximadament, 9 anys, van començar a treballar amb la idea de restaurar l'ordre natural. Vale? Ells parlen d'això, restaurar l'ordre natural de la societat, no?, de com s'hauria de configurar. És a dir, evidentment, l'ordre natural vol dir, pues, que, no?, la família nuclear, bueno, ja sabem, les dones amb un roc que els hi toque, no?, bueno, tot això que ja sabem. Però, sobretot, amb la idea, no?, que plantejava la Laura al principi, que és molt important entendre que això és una voluntat claríssima política d'ocupar les institucions i tenir quotes de poder per decidir un sistema econòmic i un sistema polític molt determinat. És a dir, ells van veure i van provar al laboratori que ells utilitzen sempre, que és Amèrica Llatina, com el fet d'utilitzar els discursos d'odi contra el dret a l'avortament i els drets sexuals i reproductius era el discurs i era el camí més ràpid per aconseguir aquestes quotes de poder. No? A la vista està, Bolsonaro, van veure, no? És a dir, quantes, bueno, evidentment, hola, evidentment El Salvador, Nicaragua, no? Però hem vist com models, no?, que s'han anat generant a Amèrica Llatina i que després ens han anat. Bueno. Després, el següent pas ja va ser, no?, el gran èxit, que és aconseguir que Trump governés la Casa Blanca. Evidentment, això també estava finançat i estava com orquestat des de diferents espais a nivell mundial, no només als Estats Units. I aquí, fixeu-vos si és important el tema del discurs contra l'avortament per tots aquests moviments d'extrema dreta, que la primera norma que signa Trump quan entra a la Casa Blanca, la primeríssima, és la GAG Rule, que en aquell moment se va conèixer, perquè ell el que fa és signar una normativa a la qual bueno, en tot Estats Units, no es pot, cap dels seus estats, no?, no es pot dedicar ni un sol fons, bueno, d'Estats Units, a finançar projectes que estiguin vinculats amb l'avortament i amb la salut sexual i reproductiva. Amb l'impacte que això té, no només als Estats Units, no, us podeu imaginar, a la resta de països del món, no? A Àfrica i demés. Clar, arrel d'això es va crear, clar, va ser un impacte tan fort el que va tenir aquesta GAG Rule a nivell mundial, que es va crear com una espècie de campanya o moviment que es deia així, de sites, de països més o menys que estan a favor, no?, més de drets sexuals i reproductius, amb el qual aquests països intentaven aconseguir fons, no?, per intentar pal·liar aquesta GAG Rule i poder també lluitar discursivament amb això, però evidentment no se'n van sortir massa bé, tot imagina. I després, això com la primera que va signar, i l'última abans de sortir, és a dir, que ja el feien fora d'allà de la Casa Blanca, l'última va ser el nomenament de bueno, la dona, no?, la jutgessa que està al Tribunal dels Estats Units, que recordo que és un càrrec vitalici,
que va ser la que després va treure la sentència en la qual ha acabat amb el dret a l'avortament als Estats Units i que ara s'ha de regular, no? I amb tot l'impacte que això ha tingut a nivell dels estats i que després cada estat aquí ara hi ha un cacau que li diu aquí. No? Llavors, fixeu-vos si és, no?, com central i com entenen, no?, com a clau, vull dir que jo crec que ells ho tenen molt clar, no?, que aquest discurs en contra del dret a l'avortament i aconseguir que el dret, els drets sexuals i reproductius i el dret a l'avortament estiguin absolutament, si fos per ells, no penalitzats, però en tot cas estiguin fora i als marges de la legalitat, tant com puguin, és tan important per ells, per aconseguir quotes de poder, que ja es mereixen tot el que tenen. O sigui, des de els càrrecs vitalicis als tribunals fins a les normes financeres més impactants. Això jo crec que és important perquè, evidentment, malgrat no estigui a la Casa Blanca i a Trump, estem veient com l'impacte de la seva última mesura està tenint repercussions molt importants. I estem veient com una cosa que nosaltres pensàvem que havíem aconseguit guanyar i batallar a través de legislacions accessibles o progressistes en el tema del dret a l'avortament, que es fessin, no?, al Congrés, als parlaments, on se suposa que es fan les lleis, doncs deixen de tenir sentit quan resulta que tenim tribunals no que estan legislant, una cosa que tampoc ens ve de nou, perquè per molts motius, no?, ho patim com diàriament. Llavors, jo crec que és com interessant veure que això és un modus operandi, és una estratègia transnacional absolutament orquestrada amb recursos infinits, no?, amb aquesta filtració de Wikileaks, que bueno, allà hi havia, és superinteressant, però clar, allà hi havia doncs, financers espanyols, no?, és a dir, pues, com no, Las Poplovich, Corte Inglés, no?, clar, fortunes realment que difícilment, no?, pues de l'altra banda podem sostenir, no?, per poder confrontar, però sí que realment està molt poc visibilitzat i jo crec que aquest és un tema clar, no? És a dir, el tema d'investigar, visibilitzar els fons, tant públics, perquè aquí va, ja, tant públics com privats, que estan donant suport a aquestes estratègies transnacionals en contra dels drets sexuals i reproductius, és un dels reptes a tenir en compte perquè també d'aquesta manera puguem fer campanyes, no?, doncs en contra o no, de per poder, almenys els fons públics sí que bloquejar que s'estiguin donant a aquests grups i a aquestes organitzacions. Vale, dit això, una altra cosa que a mi m'agradaria com intentar estructurar és que, bueno, això que us deia dels Estats Units, evidentment, pues, després va venir Polònia, Hongria, no, la Itàlia, la Meloni, no, bueno, que és un tot seguit, no?, perquè evidentment funciona tot així, però sí que a mi, no?, com estructurar la idea de que estan molt ben organitzats, no?, i que tenen, per una banda, jo crec que saben utilitzar molt bé el que és el braç social i moviment de carrer, i això és important perquè és el que els aterra, els fa tocar peu a carrer, i això és el que ACTOIR al final ha aconseguit, no?, com instaurar no només aquí a l'estat espanyol i aquí a Catalunya, sinó també a molts altres països, i enxarxar-se i organitzar-se amb col·lectius, pues, i campanyes com els 40 dies per la vida, no?, que també és una campanya americana, però que aquí està operant, aquí a Catalunya, que de fet amb la campanya pel dret a l'avortament, aquest 28 de setembre, doncs també vam sortir realment com per visibilitzar això, perquè aquí, a les Corts, a les clíniques davant de les clíniques que fan avortaments, encara ara, no?, doncs s'estan fent assetjaments a dones i professionals a través d'aquesta campanya. I això, fixeu-vos que se suposa que tenim una llei, no només la de l'avortament, no?, que s'ha reformat i que és millor i tal i qual, sinó que l'any passat se va aprovar una llei a l'estat espanyol amb la qual se suposa també, no?, que s'havia de garantir la seguretat d'accés i l'espai, no?, que fos segur per accedir a aquestes clíniques. Però ni tenim les lleis, hem aconseguit que això no estigui passant. Llavors també ens plantegem una mica, no?, quina és la idea i què està passant amb aquestes lleis que al moment, no?, de fer-se efectives i de realment necessitar-les no estan operant com toca. I això és un tema que crec que també és el que està com separant més, no?, el moviment i els grups de dones de lo que és la política institucional, que és un tema també a part.
I això ho deia perquè el tema del braç social i l'aterrament a carrer és clau perquè aquestes campanyes que són orquestrades a nivell mundial i que totes funcionen igual i que tenen la mateixa, no, els mateixos missatges, les mateixes formes, la mateixa organització, amb recursos, no, que es van aconseguint multitudinaris, se vagin filtrant a peu de carrer. I això és el que ha passat amb el PIN parental. No? Que a totes ens sonarà molt, doncs el PIN parental va començar, bueno, doncs com dèiem, no? Operant a Brasil, a diferents països d'Amèrica Llatina, va venir cap aquí, fins i tot se va fer campanyes a França, i ara mateix el PIN parental, que aquí a Catalunya pot ser que ens soni una mica llunyà, però no tan llunyà, creieu-me que hi ha cartes a les escoles en què s'està reclamant PINs parentals per part de famílies. Llavors, a Múrcia, a Madrid, per exemple, el PIN parental és una realitat a totes les escoles. I això és una campanya que ja venia feta. I és a dir, els mateixos missatges, el com mis hijos no te metas, no? Vull dir, els mateixos missatges que s'han anat utilitzant a tots els altres països del món. Llavors, aquesta és la part com important de braç social, moviment de carrer, arrelament a cadascun dels territoris, no? A cadascun com s'adapta al territori i a la realitat. I també després, no? Entendre que hi ha, doncs, aquest braç jurídic a tribunals, no? Que dèiem, evidentment, tenen els seus agents claus a dins dels tribunals, això no ens sorprèn a ningú, i després tenen aquest braç armat, no? Perquè això és armadura i dura, que són abogados cristianos. Abogados cristianos ja fa més de 10 anys que està posant, està litigant constantment amb entitats, amb grups que estem a favor de l'avortament, de fet fa campanyes constants, no? A les seves xarxes i demés, pues, la nostra entitat una, però n'hi ha d'altres, contra les feministes, per exemple, de Sevilla, del Coño Insumiso, és a dir, tot això ja fa dies que està passant, ja fa anys que està passant, eren coses que ja estaven orquestades, però bueno, no vam ser, no, en aquell moment, jo crec que prou àgils per veure que això era un tsunami que se'ns estava portant per davant. No? Llavors, Abogados Cristianos té un vincle directe amb aquesta organització també americana que es diu Act Right, no? Que el que fa és constantment no només finançar aquests moviments, sinó buscar estratègies jurídiques de com litigar amb grups i moviments feministes i a la vegada amb grups o entitats o proveïdores, no? Proveïdores d'avortament. Proveïdores d'avortament són les clíniques, no? Les clíniques es tenen constantment litigant. No? Són litigis que, fixeu-vos, són molt tramposos, són litigis que ells saben que perdran. Tothom que perdran, no? Perquè moltes vegades, i més amb la legislació que tenim aquí, no tenen recorregut ni sentit, però l'objectiu dels litigis no és aquest. L'objectiu dels litigis és clarament desgastar-nos, és clarament, evidentment, desgastar-nos a tots els nivells, a nivell de recursos, a nivell d'energia, a nivell també d'imatge, no? Treure el tema constantment com per desprestigiar, no? Com constantment treure el tema a judici, i amb un espai absolutament institucionalitzat que està copsat encara ara, no? per la dreta, i això és evident. I després el tema del cas polític institucional, que ara ja sí que el tenim a tot arreu, no? que fins fa no gaire doncs encara estava una mica així veient no, però ara ja estan aquí, ja han vingut a quedar-se i ho tenen claríssim i han aconseguit justament això, no? A través d'aquests discursos molt concrets, a través d'aquests temes molt concrets, a través de, no? Negar la violència de gènere, a través de negar els drets sexuals i reproductius, estan en contra de l'avortament, no? És a dir, ells saben que aquests temes els han portat al poder rapidíssimament. I el moment en què s'hi posen, doncs, no vol dir que passin a segona pàgina, molt menys, perquè tenen una agenda econòmica, una agenda social i una agenda neoliberal que és devastadora, i aquesta és la clau, no? Llavors, jo crec que sabem, no?, que tenen braços a tot arreu, amb tot aquest finançament i suport econòmic que és bastant important, també hi ha una reflexió que hem de fer en relació al llenguatge, no? És a dir, com s'han apropiat del llenguatge, fixeu-vos que això ho fan també magistralment, és a dir, com s'apropien, no? Com
creen aquest concepte d'ideologia de gènere, no? Que se l'han quedat, no? I han dit, pues ara jo me faig el meu concepte, jo m'apropio del llenguatge, i és un concepte creat per ells per negar justament, no?, tot el que des dels feminismes s'està treballant i s'està impulsant. I és la seva base, és la seva clau, no? Vull dir, ho tenen claríssim. Com s'apropien de la llibertat, no?, del concepte de llibertat, bueno, això a la vista està, no?, diàriament. Com s'apropien, i en el cas del dret a l'avortament és claríssim, com s'apropien del concepte del dret a decidir, perquè ara ja no és com a que nosaltres hem passat a l'altra banda i ens estan situant en el lloc en què vosaltres no ens deixeu decidir a nosaltres poder ser mares o no ser mares, o què fer amb les nostres coses. Jo crec que el tema de l'apropiament del llenguatge és un tema molt important, perquè sembla que no, però és un dels altres temes que va calant absolutament i va baixant discursos a tots els espais. No? I clar, i amb l'espai digital ho hem vist claríssimament. Hem vist amb aquesta investigació i també hem vist com a través de fake news, que ja no, és una cosa molt coneguda per nosaltres, però com se contrasten, com podem aconseguir, no?, contrastar amb, a dia d'avui, tota la generació de fake news que es va fent i, per altra banda, fake news que al final acaben, no?, com amb un objectiu molt clar de generar discursos d'odi molt concrets. I són discursos d'odi, evidentment, són discursos d'odi racistes, xenòfobs, no?, masclistes, etc. És que, bueno, els eixos sempre són els mateixos. Al final és feixisme pur i dur. És a dir, el que passa és que ha trobat, no?, com les diferents eines, amb moltíssims recursos, moltíssim coneixement, perquè tenen molt coneixement i a més el fan servir, és a dir, fan think tanks. Aquest matí llegia la notícia de l'Abascal, que resulta que ha mogut, no sé si eren 8 milions o no sé què, els ha mogut cap a la seva fundació, li estaven dient a veure què en feia amb aquests milions i tal, i deia, bueno, és que, claro, és que muntar un think tank d'aquests, i clar, i jo què sé, bueno, històries seus, no? Però que al final sí que munten aquests espais amb els quals d'aquí surten, no?, totes aquestes línies estratègiques de treball que, evidentment, venen vinculades a tota aquesta estratègia transnacional que diu el feixisme arreu, no? Llavors, jo crec que davant d'això, no?, el repte és majúscul i jo sí que aquí sempre m'agrada com deixar la idea de, per una banda, és un repte, bueno, és una confrontació absoluta als drets sexuals i reproductius, als drets de les dones, és una confrontació, jo crec que a nivell social, absolutament bueno, devastadora, val? Però també quan parlem de sobiranies, no? Perquè al final estem parlant, no?, d'aquests drets, el que ens han de garantir és aquesta sobirania corporal, i igual que moltes altres sobiranies, també estem veient com estan confrontant totes les altres sobiranies. Fixeu-vos que la majoria, això també intentem com fer aquests enllaços, la majoria d'aquests agents, d'aquests operadors, no?, feixistes que estan impulsant tot això, són els mateixos que estan finançant els moviments negacionistes contra el canvi climàtic, no? És a dir, són els mateixos, no?, que financien moltes de les guerres que estem vivint, i això també ho veiem claríssimament. I, bueno, a nivell més local, no?, i com a que també em toca, no?, i compartir-ho, no?, com deia la Laura, ostres, és molt curiós, no?, que justament ara mateix, després de les últimes municipals, no?, pues, la diputada, no?, que està al cap de les Corts Valencianes, del Parlament Balear i d'Aragó, no?, siguin justament sortits de la seu d'Arteoir. És a dir, no és qualsevol, és a dir, no són coses que són anecdòtiques, no? Estem parlant de sobiranies molt clares, de sobiranies territorials, de sobiranies de justícia sexual i reproductiva, però també d'altres justícies que estan totes absolutament interconnectades i ho tenen claríssim. És a dir, que la lluita està per aquí, no? Aquesta interconnexió és important veure-la també com ens afecta a nivell molt local i com després s'aixeca a nivell absolutament global. I ja està, jo crec que ho deixaré aquí perquè, no?, també puguem interactuar una mica i... Jo només afegiria una cosa que m'ha semblat tot molt interessant el que planteja la Sílvia, però hi ha una cosa molt important quan deies que és essencial per saber com confrontar
tots aquests actors vinculats a l'extrema dreta, primer conèixer-los bé i després no caricaturitzar-los. Hi ha gent molt preparada tant a nivell financer com a nivell discursiu i ideològic. No hi ha gent que surt d'avui per demà i comença a articular discurs en contra de tots aquests drets, sinó gent que en sap moltíssim i que fa molt de temps que llegeix, treballa, es forma i s'instrueix en contra de tots aquests drets, no? I que teixeix xarxa en contra de tot això. I també, a l'hora de confrontar-nos, hem de ser també molt conscients de que despleguen noves estratègies constantment. I ara introduiré una altra cosa que segurament ho podrem treballar amb Crític i l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius, que és una nova derivada, perquè quan parlem de l'extrema dreta, aquesta nova extrema dreta que hem analitzat, molta de la seva ofensiva en contra dels drets sexuals i reproductius, en contra del col·lectiu LGTBI, en contra de la violència de gènere, és molt evident per tots els missatges que difonen. Però també hi ha una part de la nova extrema dreta que utilitza estratègies que són molt més perverses perquè són més difícils d'identificar, com podria ser l'homonacionalisme o el femonacionalisme, que això és una cosa que estan fent alguns partits d'extrema dreta nous, per exemple, Aliança Catalana, que bàsicament utilitzen, instrumentalitzen els drets del col·lectiu LGTBI i els drets de les dones no perquè realment se'ls creguin, no perquè realment tinguin la voluntat, vocació i finalitat política de blindar i defensar aquests drets, sinó que els utilitzen com a arma llancívola en contra de determinats col·lectius. Bàsicament ho hem vist molt a l'Aliança Catalana, amb tota la defensa que fa, o sigui, és l'estratègia clàssica de l'homonacionalisme i el femonacionalisme. Tota aquesta defensa que fa del col·lectiu LGTBI, tota aquesta defensa que fa dels drets de les dones, ho utilitza bàsicament per atiar odi en contra de persones musulmanes, en contra de... bàsicament és una estratègia xenòfoba de manual, no? En contra de col·lectius que amb aquesta idea d'inclusió en realitat el que estan promovent és una exclusió i el més salvatge i violenta possible, no? Per tant, també hem de ser tota l'estona conscients de que no només estan molt ben enxarxats, no només tenen molt finançament, no només tenen molts recursos, sinó que constantment tenen idees de com fer arribar els discurs que els interessa en un moment determinat per defensar o ofendre o atacar un col·lectiu determinat. És a dir, que tota l'estona estan articulant maneres d'arribar al públic que els interessa en un moment determinat per anar en contra del col·lectiu que en aquell moment tinguin a la diana. I això és una altra cosa que també haurem d'analitzar, sobretot amb la presència d'algunes formacions d'extrema dreta que no segueixen el manual clàssic que podria seguir Vox, tot i que hem vist de representants o exrepresentants de Vox com la Olona, per exemple, que ara comença a fer discursos, no?, a favor dels drets de les dones i de més, bàsicament amb aquesta idea. Hem de defensar els drets de les dones de la gent, amb aquesta idea, aquesta teoria de la gran substitució, no?, de la gent que ve, dels musulmans que venen i volen usurpar el que hagin aconseguit, tal, no sé què, tals drets, tal millores, tal reconeixement, no? Vull dir que hem d'estar tota l'estona molt actives i pensant que les estratègies de confrontar són múltiples i que les despleguen d'acord amb els seus interessos, amb el que els hi vagi millor en cada moment i amb el col·lectiu contra el qual vulgui apuntar i que sigui la seva diana, no? I no els caricaturitzem perquè en saben moltíssim i tenen tot un seguit de recursos i de formació i d'eines per poder fer tot això.